Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Com cada divendres al Tarragona 100%, temps per la cultura. Avui per parlar del Festival de Dixieland de Tarragona, que precisament aquest divendres 30 d'abril es posa en marxa durant les pròximes dues setmanes, fins al diumenge 16 de maig. Per això avui hem convidat al programa el director del certamen, el director del festival, Quique Colmenar. Quique, bon dia. Bon dia. I també, com cada divendres, ens acompanya en aquest programa l'Adrià Requesens. Adrià, bon dia. Molt bon dia. Quique, per d'entrada, com es presenta el festival d'enguany, després de tot el que ens va passar el 2020? Bé, si parlem només del festival Dixieland i ho comparem amb l'any anterior, diguem-ne, molt millor, no? Perquè l'any passat al final no es va poder fer. Llavors, enguany no només es pot fer, sinó que crec que tots, tant sobretot el públic, però també els organitzadors, hem après a conviure amb aquesta situació i a fer les coses bé. I a més, estem contentíssims de que crec que hem fet un cartell o una proposta artística molt, tot i les circumstàncies, de molta qualitat i molt interessant. En aquest sentit, suposo que amb dobles ganes, no?, amb aquesta nova edició, què heu programat? Què teniu preparat? Bé, en realitat són un conjunt d'activitats. Jo intento també, ja que també començàvem parlant de comparar amb les edicions anteriors, el festival, com la majoria de festivals, s'adapta a les circumstàncies. El festival Dixieland, els actes més populars eren al carrer, eren multitudinaris i això, diguem-ne, que és aquesta part del festival que ens agradarà continuar, però que enguany no és possible per motius que són coneguts, vull dir. Gairebé tots els espectacles, que són 13, són a espais escènics de la ciutat i sí que hem habilitat al carrer un espai, que és la plaça de l'antic escorxador, on hi haurà 4 concerts, però això sí, amb un aforament limitat i amb un control i amb les mesures de seguretat. I sí que te volia destacar que totes les activitats són presencials, a excepció d'un parell d'activitats de ball que seran online, però que per nosaltres és molt important mantenir o el missatge de que el jazz també es balla i que nosaltres sempre, diguem-ne, tindrem cura dels balladors dintre del món del jazz. No? Uh-huh. Hi haurà gent de casa només, o bàsicament només d'aquí, de Tarragona o de les comarques de Tarragona, o també podem tenir alguna estrella internacional en aquest festival, Quique? Bueno, de fet, el festival sempre, crec que també una de les coses que el fa que sigui popular i un dels programes, diguem-ne, de relleu de la ciutat és que crec que sempre hem fet una molt bona combinació del talent local i d'artistes de renom internacional i llavors amb aquest programa combinem formacions del territori com poden ser Stromboli, Jazz Band o potser la Soul Machine o Small River, Dixie amb altres internacionals de primer ordre com Arribot o Jean Toussaint o de Black Velvet. Vull dir que en aquest sentit el nexe d'unió sempre és la qualitat i la combinació de tots els gèneres possibles del jazz, que és un ventall molt ampli enguany, sempre ens agrada triar el més popular amb un sentit sempre molt positiu. No? Ens agrada sempre que sigui com un recordatori de que el jazz va ser una època que era la música popular, la música que es ballava i la música que tothom escoltava. No? Uh-huh. Arribem ja a la 26a edició, un llarg recorregut, per tant un esdeveniment més que consolidat. Quin balanç en feu i què ha canviat en tot plegat des d'aquells inicis? Jo sempre dic que, ostres, crec que qualsevol cosa que intentem recordar, no només programació musical, sinó que fèiem fa 26 anys, jo crec que ha canviat substancialment. Però el festival el que ha fet ha estat adaptar-se als nous hàbits de consum i a les noves necessitats de la ciutadania. És a dir, per exemple, hi ha enguany estem molt contents, hi ha 3 concerts a les 12 del migdia, no? Hi ha més oferta pel públic familiar, es pensa en un públic, diguem-ne, més ampli. Abans, per exemple, si parlem amb l'origen de tot, doncs era un festival més nocturn i una miqueta més també gamberretes, si volem, però bueno, com a mi m'agrada dir una mica broma, també es fumava als bars, també, no? La societat canvia i el festival s'adapta
a les necessitats i a la demanda, no? Hi ha quatre espais, si no m'equivoco, no? Bàsicament, al voltant de les actuacions del festival. Tot el tema de les entrades, perquè, clar, a més hi ha aforaments limitats, imagino. Tot això ja està en marxa, Quique, per la gent interessada? Sí, he de dir que alguns dels espectacles ja han exhaurit i dels altres, doncs, encara en queden entrades, però poquetes. La veritat és que això és una de les coses que més contents em fa. Abans de començar, gairebé, com es diu, ja jo m'han venut pràcticament tot. Per la gent que vulgui anar, encara en queden i encara es poden veure, diguem-ne, vull dir, encara hi ha disponibilitat, però que pràcticament crec que és possible que s'acabi omplint tots els espais, no? I estan a disponibilitat des del dia de la presentació, el 31 de març, i encara en queden algunes, sí. Abans comentava respecte a l'edició anterior que celebreu que enguany sí que d'alguna manera es pugui tirar endavant el Dixieland. En aquest sentit, no sé si la pandèmia us ha suposat més entrebancs o també oportunitats. Home, per mi personalment, jo intento veure tot com oportunitats. Per exemple, això que us deia abans, de que a mi programar amb horaris, hi ha concerts a les 12 del matí, hi ha concerts a les 6 de la tarda, a les 7 de la tarda, és una cosa que jo, per exemple, sempre vull dir, m'ha agradat fer. Ara ho fem o ho fem perquè és el que toca, però personalment per mi és una oportunitat de veure, de demostrar que també que la gent, diguem-ne, respon amb aquestes propostes i que es poden fer concerts, sobretot amb horari diürn. Aquesta, vull dir, és una de les coses, són les coses més importants, no? I això precisament que comentes, Quique, creus que es pot consolidar en properes edicions? És a dir, treballareu en aquesta línia, potser de fer horaris més i espectacles més familiars i no un festival sí, tan gamberro com comentaves abans? Sí, a veure, jo personalment, el que dic, sempre el que funciona ho intentem mantenir i ho intentem millorar. Enguany que ha estat molt difícil per tots els que programem, és que quan comencem a treballar amb els programes, normalment, com a mínim, són 6 mesos abans, si no l'any abans o mesos abans, i és intentar tenir una visió clara de com estaran les coses a 3, 4 o 5 mesos vista. Això és el més complicat, però dintre de les circumstàncies crec que fins ara hem pogut fer amb prou criteri i ja us dic, mantenint el que seria la qualitat de les propostes i la garantia de seguretat, perquè el públic, que de fet, com podem comprovar, diguem, el públic cada cop és més protagonista perquè amb el seu civisme és el que valida una miqueta el fet de que es puguin, de que programar tanta activitat sigui una cosa no només segura, sinó necessària, no? Enguany heu volgut acompanyar el reconegut nom de Dixieland, el nom del festival, a l'Epílac, a Festival de Jazz de Tarragona, remarcant aquesta marca local. Bueno, sí, això ve de com combinar, diguem-ne, Dixieland. Ja té un posicionament, ja té un nom, ja és conegut, però també el festival es va, diguem-ne, mica en mica readaptant i reformulant cap a altres gèneres. I al final pensem que no ha de ser un festival de Dixieland amb el sentit de que el gènere predominant és el Dixieland, sinó que Dixieland és la marca i és el Festival de Jazz de Tarragona, no? Diguem-ne, perquè això ens permet doncs, tenir una miqueta més de marge en la programació de propostes que no necessàriament siguin de Dixieland o no necessàriament siguin de jazz tradicional, però sempre amb la vessant aquesta d'intentar arribar al màxim de públic i de buscar gèneres que siguin populars. Per acabar, Quique, més enllà dels concerts, heu programat un parell d'activitats formatives en línia. Explica'ns una mica en què consisteixen i també l'objectiu que tenen. Sí, la idea és, les darreres edicions, cada cop les activitats de ball han anat creixent en quantitat, en qualitat i en nombre d'assistents. Llavors, el que enguany, que pràcticament tots els festivals o totes les activitats de ball, de jazz, arreu estan aturades, volíem que els balladors tinguéssim un espai i vam pensar que ho faríem online perquè bàsicament era el que podíem fer, però que fos perquè la gent que ja en sap pugui aprendre una miqueta més, és a dir, hem fet tant de claqué com de jazz steps, que és jazz solo,
dos activitats de cada, una per iniciació, perquè la gent que no ho conegui o pugui conèixer i aprendre els primers passos, i una altra ja per una miqueta més avançat, pensant bueno, que la gent tingui activitats i oferta als balladors i també, sobretot, pensant en l'any vinent, que ja podrem, esperem, tornar al carrer a ballar, doncs que anar afegint i fer créixer aquest, el número de balladors. No? Molt bé. Doncs de moment el que tenim és aquesta edició del 2021, després de la cancel·lació de l'any passat, arriba el Festival de Dixieland de Tarragona, Festival de Jazz de la ciutat, des d'avui mateix, des d'aquest divendres 30 d'abril i fins al dia 16 de maig. Quique Colmenar, director del certamen, moltes gràcies, felicitats per la feina i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies a Quique Colmenar i gràcies també a l'Adrià, com gràcies, cada divendres al Tarragona 100%. Parlant de cultura, avui, com cada divendres, insistim aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.